Bona tarda i moltes gràcies per escoltar-nos. Avui tenim una nova entrevista en aquests apassionants debats sobre educació. Hem convidat en Raül Casas, expert en les propostes dels tallers. Bona tarda, Raül. Bona tarda, Jordi. Gràcies. També tenim l'Albert Camps. Bona tarda, Albert. Bona tarda, Jordi. Gràcies. Avui tenim aquest debat sobre els avantatges i els desavantatges de l'acompanyament per tallers o l'acompanyament per ambients. Sabem que és un tema controvertit actualment en aquest procés d'innovació que estem vivint i volem sentir aquestes dues persones expertes perquè ens expliquin una mica quins són els seus plantejaments. Comencem amb vostè, senyor Camps, que ens expliqui una mica què és això de l'aprenentatge per ambients i quins són els avantatges de l'activitat, allò que en diuen l'activitat autònoma en els ambients. Sí, gràcies, Jordi. L'aprenentatge a través de l'activitat autònoma en els ambients el que proporciona és la possibilitat de que els infants es connectin amb una necessitat pròpia, amb allò que els tensiona en el bon sentit a vegades de la paraula, és la necessitat de fer, de descobrir, de tocar, d'aprendre, que pot ser diferent per cada infant. Per tant, és una estona durant el dia, o bé potser és tota la jornada escolar, en què els infants tenen la possibilitat de decidir què volen fer, com volen fer-ho, en quins ritmes, en quins materials. Per tant, hi haurà infants que aniran a l'ambient de fusteria, uns altres a l'ambient de tecnologia, uns altres a l'ambient de comunicació i ràdio, uns altres a l'ambient d'art, etc., depenent del nombre d'ambients que estiguin disponibles en aquell dia. I sobretot té com a objectiu això, afavorir el creixement des de dintre, a partir de la motivació intrínseca, a partir de les necessitats. Partim de la base de que una persona sana és aquella persona que és perceptiva al que necessita, si necessita aixecar-se, si necessita moure's, si necessita recollir-se. La vida és aquest moviment constant d'expansió i impansió i la persona sana és aquella persona que està connectada amb la necessitat i després és capaç de satisfer aquestes necessitats. I a través d'aquesta activitat autònoma, afavorida per als acompanyants que van preparant propostes, materials, doncs les criatures també van aprenent totes aquelles eines culturals que en un moment donat són necessàries, la lectoescriptura, les matemàtiques, l'anglès, però des d'un ambient relaxat en el que es puguin cuidar aquests ritmes i aquests processos individuals sense una tensió de fora que provoca un moviment accelerat, estressant o que reprimeix d'alguna manera aquesta idea bàsica de que els biòlegs Varela i Maturana van anomenar l'autopoiesis, la construcció des de dintre. Sí, això seria el fonamental. Molt interessant, Albert. Sí, però alhora també hi ha altres persones, com en senyor Casas, com en Raül Casas, que també aporten les idees sobre la importància de l'acompanyament proper, dels tallers, de que no tot sigui moviment lliure, circulació lliure, sinó que hi hagi moments en què els adults puguin acompanyar els infants a aprendre, a regular processos, a aprendre certes coses. Què n'opina vostè d'això, senyor Raül? Sí, l'acompanyament dels adults permet que els infants descobreixin realitats que desconeixen. Un taller de ioga, un taller de poesia, un taller d'estampació, doncs permet als infants entrar en contacte amb noves realitats i d'aquesta manera ampliar el seu bagatge d'experiències. També els permet sentir-se si vibren més o menys amb aquestes propostes i descobrir llenguatges expressius a través dels quals poden desenvolupar la seva interioritat, poden expressar.
L'adult també ajuda els infants a dominar gradualment aquestes tècniques, aquests aprenentatges, perquè a través del diàleg o a través de l'estructuració de la vivència, a través d'aquestes bastides, com deia Jerome Brun, o a través d'aquestes zones de desenvolupament proper que deia Vygotsky, doncs va establint unes pautes, una regulació que ajuda l'infant a dominar una tècnica que per si mateix segurament seria difícil, com aprendre a tocar la guitarra o el piano. I a més, si l'adult vibra amb aquesta àrea, de la música, de la tecnologia, del que sigui, doncs l'infant entra moltes vegades en aquests àmbits a través de la passió. Si tu d'alguna manera estructures una vivència en relació a les matemàtiques i tu vibres amb allò i prepares una sèrie d'activitats que incorporen el món simbòlic, la imaginació, la vivència sensoriomotriu, doncs l'infant vibra moltíssim amb les matemàtiques, potser fins i tot en àrees que poden tenir un cert grau de complexitat o d'abstracció que a través de l'acompanyament de l'adult adquireixen una significació diferent i ajuden a l'infant a entrar en contacte amb aquesta àrea que per altra banda és molt necessària socialment. Així que sí, jo crec que els tallers, el taller, l'activitat semidirigida o guiada és molt important per afavorir el creixement de les persones i també per afavorir la llibertat, perquè en definitiva la llibertat també es basa en el coneixement de les alternatives. Si tan sols coneixes allò que fas quotidianament, doncs et quedes en un punt una mica estancat, en un cert estat una zona de confort i d'allà no surts i la teva vivència és una mica pobra. Per tant, l'adult pot acompanyar els infants des del vincle, des de l'amor, també des de la seva experiència, a entrar en contacte amb noves realitats i desenvolupar tot el seu potencial humà, no només aquelles àrees en què d'alguna manera se li donen millor o trobar un cert confort. Molt interessant, Raül, sí. L'acompanyament de l'adult permet als infants entrar en contacte amb aquestes vivències que potser per si mateixos no entrarien. Què n'opina vostè, Albert, sobre aquest tema que sense l'acompanyament de l'adult les criatures es queden en un cert estat de confort i d'aquí no surten i l'activitat és una mica pobra i que és necessària aquesta intervenció de l'adult per estructurar, per proposar, per acompanyar aquests processos? Clar, és que depèn, perquè jo sento que a vegades quan hi ha adults que quan mirem l'activitat espontània dels infants no estem percebent realment el que està passant allà. Potser estem classificant com a una activitat d'una zona de confort processos que les criatures estan vivint i als quals necessiten dedicar-hi un temps. Jo he vist criatures passar-se 1 o 2 mesos en un sorral perquè necessiten aquella vivència sensoriomotriu i no és que d'alguna manera aquella activitat no té riquesa, és que és totalment important per a aquesta criatura la possibilitat de poder potser descongestionar-se de vivències estressants que ha tingut, potser necessita tota aquesta vivència sensorial, vull dir que s'estan vivint processos que jo no classificaria que són pobres en absolut, sinó que simplement van seguint els ritmes propis per cada infant. I també hi ha un punt, des del meu punt de vista, sí, com una mirada també sesgada quan parlem d'aquestes zones de confort. Per exemple, si a Picasso, si a Pablo Picasso li haguessin dit «Mira, Pablo, tu has de passar per tots els ambients i has de fer un taller de tal, i un taller de tal, i un taller de tal, i deixa de dedicar-te a això, que et quedes en la teva zona de confort», de veritat ens semblaria una mica estrany, no? Com a mínim estrany. Vull dir, si una criatura que està connectada amb una necessitat pròpia, que pugui disposar de temps per dedicar-se, igual que la persona adulta, trobo que és fantàstic, no? Si de petit ja has connectat amb alguna cosa o connectes amb alguna cosa. De fet, si imagines que poguessis crear un centre, un centre per adults, on hi hagués una fusteria, una àrea de tecnologia, una biblioteca, un espai, un gimnàs, un espai de ciències, un laboratori, etc., un bar, segurament una gran part de les persones passarien temps socialitzant-se, no?
diguem-ne que no distribuirien equitativament el seu temps en diferents espais, no? I segurament potser ni participarien en tallers proposats per les persones que estan facilitant aquest espai. I no és que estiguin malament, sinó que hi ha una necessitat social, hi ha una necessitat de donar resposta a aquesta necessitat de vinculació, de seguretat. Per tant, jo sento a vegades que els adults, quan fan que certes activitats siguin obligatòries, estan tallant processos, estan avançant-se. D'alguna manera parteix una mica de la por de l'adult de que certes coses no passin dintre de certs marges. I és com si no donéssim temps a la infància per poder viure els seus processos. Jo, per exemple, observo com les criatures aprenen a llegir i a escriure per si mateixes sense necessitat de processos instructius. Si tu realment cuides l'espai i, evidentment, farceixes de propostes, o sigui, ha de ser un espai en presència de lletres i vas oferint possibilitats, no? Hi ha un petit programa de ràdio que es pot fer, hi ha un petit context de creació de música, de creació de contes, hi ha jocs, no? Proposes aquests jocs a les criatures. Les criatures, a partir dels seus ritmes, van aprenent a llegir i a escriure sense necessitat de processos instructius, grupals, no? Que moltes vegades generen comparació entre ells i generen, a part que estan tallant altres activitats a les quals s'hi estan dedicant, generen un ambient de poca qualitat, no? I aquest és un concepte bàsic des del meu punt de vista, de la vivència del temps, no? La vivència de la relació. Jo he vist a vegades adults acompanyant criatures quan estan en el joc simbòlic, tensionats aquests adults perquè les criatures aprenguin el català, no? Que si la criatura està parant la taula, doncs allà està l'adult posant l'èmfasi en agafa les estovalles, i posa-hi els coberts, i la forquilla, i tal, no? I en canvi la criatura està potser ficada en el seu món interior, en el qual a través està intentant expressar un psiquisme interior, no? Que vés a saber d'on prové, no? De la relació amb els pares, amb els germans. A través d'aquest joc simbòlic, el seu organisme està donant sortida a una pulsió, a una tensió, a uns símbols, no? I més que a un adult que està intentant que la criatura aprengui la llengua, una llengua que al final acabarà aprenent segurament si conviu en aquest context que es parla la llengua, doncs és com si l'adult tensionat perquè la criatura aprengui certes coses desvia l'atenció de la relació i ja d'alguna manera genera un clima que tensiona, no? Que tensiona, perquè quan estàs en una relació en què l'altre pot canviar-te, encara que sigui perquè siguis millor, perquè en sàpigues més, tot plegat genera un ambient. I en canvi, amb un ambient més relaxat, que permet la lliure circulació, que permet les vinculacions properes, en el diàleg, en la convivència, doncs evidentment que es poden afavorir processos, però d'una altra manera, no? Que permet aquesta, com us deia, aquesta construcció de dintre cap a fora. I jo sento a vegades que els tallers tenen això, no? Tenen aquesta tensió de l'adult perquè la criatura aprengui, si en realitat està aprenent. També hi ha un tema curiós, que quan parlem d'aprendre, moltes vegades se'ns ve la imatge de que per aprendre necessitem algú que ens ensenyi, les bastides, la zona de desenvolupament proper i tot això. I en realitat és cert que aprenem per instrucció, però hi ha moltes altres modalitats d'aprenentatge que es donen quotidianament. Mireu, aprenem perquè assimilem el clima que es respira en aquell indret, no? Si es respira un clima d'ordre, de silenci, de focalització, si es respira un ordre de respecte, de comunicació propera, no? De mirada. Estem aprenent quantitat de coses, estem assimilant aquests valors, aquestes identitats, que són la base d'una persona sana. Aprenem perquè observem altres persones que fan coses, no? Observem, curiós, això en l'escola convencional se li diu copiar. Aprenem, una de les grans maneres d'aprendre és observar com fan altres persones, no? En els ambients, la criatura que està observant el que altres criatures estan fent no està ociosa, està en els seus processos, no? Aprenem per experimentació. Una de les grans maneres d'aprendre és per descobrir, per experimentació, per pràctica, per assaig i errada, no? Per instrucció, per investigació, accions. Evidentment que aprenem també a certes edats a través de planificar processos. Aprenem per diàleg. En el diàleg s'està donant quantitat d'aprenentatge.
I també aprenem per autoobservació, i en l'autoobservació necessitem la presència d'un adult que ens acompanyi, que estigui relaxat, que d'alguna manera que no porti l'atenció a canviar-nos, a ensenyar-nos, que estigui relaxat per la convivència, poder portar la nostra atenció sobre allò que anem vivint i com ho anem vivint. I això moltes vegades en processos col·lectius de tallers en què totes les criatures han de fer el mateix en un període de temps i passar pels mateixos processos, doncs no es dona aquest ambient, no? Molt interessant, Albert. L'aprenentatge passa en tot moment i no només en aquells moments en què l'adult estructura vivències guiades o de modelatge perquè l'altre vagi assolint una sèrie de fites. Es dona en tot moment, en un clima relaxat, en convivència, a partir sobretot de seguir els processos, no? Els interessos propis. Interessant. I Raül, què n'opines tu d'això, d'aquesta idea de que els tallers provoquen situacions tenses en què tothom ha de fer el mateix i al mateix temps i que tot plegat s'estan tallant processos? Quin sentit té per tu aquestes reflexions en la teva experiència? Jo no ho sentiria tan així. Diguem-ne que l'acte d'ensenyar o d'acompanyar els processos pot ser un acte d'amor. Per exemple, diguem-ne, quan una criatura... Quan jo puc ensenyar als meus fills a acordar-se les sabates, si hi ha bon ambient en aquella situació, d'alguna manera hi ha vincle, és una situació relaxada, ensenyar-li a dominar una tècnica, jo observo que és un regal per a les criatures, que ho perceben com un acte d'amor. No és un acte d'intrusió, d'invasió, no? Diguem-ne, no hem d'aprendre tot el que s'ha après al llarg de tota la història de la humanitat. Som éssers socials i, per tant, que ens acompanyin en l'aprenentatge de certs processos. Jo crec que és un acte de tenir cura dels petits que s'estan incorporant en aquest món social, no? És obrir-los a experiències que desconeixen, com deia abans, és un acte d'amor, de facilitar que vagin més enllà d'allò que porten, del context cultural en el que han nascut, del seu propi temperament, no? I després hi ha la vivència del grup. En els tallers hi ha un tema superimportant que potser en l'activitat autònoma, que pot ser molt més individual, no es dona, que és el grup, no? La vivència de cohesió de grup, la necessitat de parlar, de posar-te d'acord, de dialogar, d'escolta, d'arribar a consensos, no? Jo crec que és una competència o una capacitat cabdalment important, i que hi hagi una persona adulta que al principi ajuda a regular aquests processos, que tenen una certa complexitat cognitiva, des de les criatures que poden tenir un cert punt d'egocentrisme, de percepció molt centrada en ells, els està oferint la possibilitat del creixement. Diguem-ne que el creixement no és només el desenvolupament del potencial propi, el creixement també passa en la participació de contextos on hi ha persones que tenen unes experiències que ajuden a que tu entris en contacte i ajuden a estructurar els processos perquè tu vagis... Vygotsky deia que qualsevol diguem-ne, capacitat complexa primer passa en l'exterior i després l'interior. Diguem-ne, parlem perquè som parlats i se'ns tracta com persones que som capaços d'interactuar en la parla. Una mare que parla al seu nadó ja li està atorgant al nadó la idea de que és un parlant, encara que estigui fent sorolls, no? I la mare contesta, hi ha una regulació dels torns de paraula. Per tant, les capacitats intel·lectuals superiors primer passen externament i internament. I, en definitiva, igual que l'amor, perquè una persona pugui estimar-se a si mateixa, és necessari haver-se sentit estimada, no? Per tant, la presència de l'adult, jo no crec que hauríem de pensar que l'adult és el coco i que ve a generar processos invasius i tal, sinó que és una persona que estan allà per donar-te seguretat, per estructurar vivències, per obrir-te noves possibilitats, moltes vegades per afavorir l'activitat autònoma. És a dir, jo veig criatures que en l'activitat autònoma en els ambients, com us deia, repeteixen el mateix. I, en canvi, la possibilitat de participar en un taller a l'espai de ciències on hi ha un adult en una àrea que és difícil, perquè evidentment que hi ha ambients en què l'adult no cal que faci gran cosa, un espai de psicomotricitat, un espai de joc simbòlic, doncs potser aquí l'activitat de l'adult pot estar des de l'observació, no? Veient en quins moments participa. La participació de l'adult és molt important. Per exemple,
l'adult pot encarnar el personatge del dolent, del drac, del monstre, que permet a la criatura matar-te i d'aquesta manera va donant sortida en el seu món simbòlic a aquesta sensació de poder, no? De ser capaç de dominar les seves angoixes, perquè tu encarnes el personatge de les seves angoixes. Sense presència de l'adult, això no és possible. És molt difícil que una criatura encarni les angoixes d'una altra, perquè estan les seves pròpies i en les seves pròpies necessitats, no? Per tant, l'adult ajuda en aquests processos a afavorir, diguem-ne, l'expressió en el terme epistemològic, o expressió, treure fora una pressió que és capaç de canalitzar-la a través de la figura de l'adult. Jo també veig a vegades com en l'activitat autònoma dels infants, com us deia, que es queden en zones de confort, diguem-ne, sobre paper és molt ideal, però després pots observar infants que van a jugar al futbol perquè l'altre se'n va a jugar al futbol, però en realitat igual a la criatura el de jugar al futbol no li interessa, o fins i tot se sent malament, però tot el grup, per tant, les dinàmiques del grup tenen una potència brutal. Sense la intervenció de l'adult, hi ha valors culturals, imatges que es van reproduint. La criatura no participa en l'espai de dansa perquè això és de nenes, suposant que sigui un nen. I si l'adult no entra a regular aquests processos, es queden amb aquests valors que van consolidant-los. A vegades hi ha criatures en l'activitat autònoma que van molt perdudes, que van perdudes en el sentit de que no troben uns altres infants amb qui vincular-se, amb qui estar, i poden estar patint molt. Diguem-ne que... I després hi ha infants que tenen una tensió molt gran per coses que viuen en l'entorn familiar, amb els germans, amb el que sigui, i en aquesta activitat lliure veus que les decisions que prenen són decisions que intenten distensionar-se a través de la relació amb un altre. Hi ha conflictes, a vegades l'ambient és caòtic, la vivència que s'està donant allà és realment pobra, vull dir que pot ser una vivència sensoriomotriu, però no és una vivència que després passa a poder-la expressar d'alguna manera. Per tant, jo tampoc pensaria tan ideal l'activitat autònoma. Depèn, sobre el paper sí, però moltes vegades no. I el que trobo és que, com us deia, a vegades que l'adult participi en afavorir un taller a l'espai de ciències, on l'activitat autònoma no és tan senzilla, perquè requereix un grau d'autonomia important, que ajudi a presentar materials a través del taller, una proposta de dissolucions, o una proposta de dissecció, o una proposta d'observació al microscopi. Doncs això després, el que observo és que l'activitat autònoma dels infants és molt més rica. És molt més variada, que entra en ganes, és com si tu comparteixes uns acords de piano amb el teu fill i dius, mira, jo ho faig així, i hi ha bon rotllo en la situació, i després, a partir d'aquesta vivència, pum, hi ha un impuls brutal i l'infant fins i tot té més capacitat d'aprendre per si mateix. Així que sí, no estaria tan d'acord que els tallers provoquen aquesta situació tensa i invasiva, i que l'adult al final és un coco, que no pot intervenir amb els infants per fer res, i que els infants, totes les decisions que prenen són encertades. No és així, moltes decisions que prenen els infants no són encertades, els deixen en un estat consolidat fins i tot d'una imatge personal deteriorada, que la criatura no va a la fusteria perquè se sent que és incapaç, i potser l'acompanyes o fas un taller i participa en això i descobreix un món immens i es descobreix a si mateix i va canviant idees. Per tant, no veuria l'adult com aquesta figura intrusiva que provoca aquesta repressió del moviment propi. A vegades el moviment propi permetre el moviment propi no és el més adequat, depèn. Molt interessant també, molt interessant, Raül. I tu anem tancant, tu què n'opines, Albert, sobre aquest tema de que sí, realment, als ambients a vegades el clima no és tan adequat i fins i tot els tallers poden afavorir això que tu defenses, l'activitat autònoma, el moviment de dintre cap a fora? Jo el que sento... Sí, es pot donar la situació que en certs moments l'activitat autònoma pot ser una mica caòtica, però són processos, diguem-ne, que requereixen el seu temps, no? Des de llavors, si una escola està en un moment d'activitat dirigida
i vol passar diguem, un aprenentatge autònom als ambients, doncs requerirà un procés, i en aquest procés doncs, hauran d'anar ajustant coses. Jo el que observo, per exemple, és que, torno a dir, jo sento que l'adult s'avança moltes vegades. S'avança des de les pors, que certes coses han de passar en certes edats, no? Per exemple, treballar per projectes infantil. Quan s'entén els projectes com aquest aprenentatge estructurat en què es determinen uns objectius, uns passos, uns coneixements previs, una sèrie d'accions a fer, no toca a infantil. Jo sento que es donen projectes a infantil en el sentit de que les criatures van dedicant-se a aquelles àrees, aquelles vivències amb les quals tenen un interès durant un cert temps, projecten continuant allò. Però no és necessari accelerar aquests processos, perquè la manera de pensar d'un nen d'infantil no és estructurant processos, i no crec que sigui gaire beneficiós que avancem etapes, perquè està en una etapa sensorimotriu, relacional, simbòlica, i ja s'estan donant certs tipus de desenvolupament. De fet, si l'activitat autònoma en els ambients és focalitzada, hi ha un clima agradable, hi ha unes relacions de qualitat, els projectes apareixen, emergeixen, perquè la criatura, a mesura que va creixent, va tenint més interessos en continuar amb alguna cosa, no? Però moltes vegades l'adult s'avança. Per exemple, una criatura de 3 anys està a la fusteria clavant claus i arriba l'adult i normalment la pregunta és «Què fas?» I per l'infant és evident el que està fent, està clavant un clau. Però l'adult no pot ficar-se en el pensament que allò que està fent l'infant és l'objectiu, està clavant un clau, potser no està volent construir alguna cosa, no? Perquè està tenint la vivència sensoriomotriu, la sensació de poder, l'autoafirmació del jo, no? O sigui, aquesta activitat té una importància per si mateixa. No és un mecanisme per construir-se alguna cosa, que al final la criatura acaba dient «Pues estic construint-me alguna cosa», no? Perquè nota la pressió de l'adult, que es tracta de fer coses. I d'alguna manera sento que a vegades l'adult posa l'èmfasis en això, en fer, en motivar per fer, però si realment això no ens dona calma, si ens estan dient totes les filosofies orientals i la psicoteràpia humanista que la pau interior no és el resultat d'aquesta angoixa per canviar i per ser, sinó que està en connexió amb com la vida es va movent en l'organisme, com tu perceps en aquell instant la necessitat d'expansió o d'impansió, no? Com perceps si tens ganes d'una activitat motriu, sensorial amb les mans, relacional. Això és una persona que està sana, que és capaç de percebre aquests ritmes. Moltes vegades l'actitud de l'adult de promoure, que aprenguin, de portar l'atenció cap aquí, cap allà, d'estructurar processos, va generar una desconnexió amb això, no? I tens criatures que al final depenen de que l'adult programi, prepari vivències, perquè si no fan res, allà estan fins i tot dient «m'avorro», no? M'avorro perquè no hi ha ningú que m'estigui entretenint i estigui tirant de mi, no? I és llastimós veure això, no? I per altra banda, en els tallers no sempre la vivència, diguem-ne, l'ambient és tan agradable. 15-25 criatures fent un taller, doncs allà mira, jo a vegades tinc aquesta sensació, no? Quan tu veus un depredador que intenta caçar un grup, animals que viuen en grup, zebres, una lleona que intenta caçar zebres, normalment si va sola no n'atrapa ni una, perquè n'hi ha tantes que quan estàs seguint amb la mirada una, n'apareix una altra, i n'apareix una altra, no? I el treballar en gran grup aquests processos moltes vegades té això, que no pots estar en relacions de qualitat amb els infants per poder dialogar, per poder relacionar-te, per poder sentir-lo, perquè se senti sentit, i a partir d'aquí anem afavorint vivències, però anem acompanyant aquests processos, que en definitiva no hi ha tantes coses que s'hagin d'aprendre a l'escola, a part d'unes qualitats personals, els aprenentatges, que no aprèn l'aparell circulatori o no aprèn sobre no sé què, tampoc passa res, o sigui, avui en dia la informació està a l'abast del clic, i d'aquí res a l'abast de la boca, que diràs, Siri, digue'm, i tindràs la informació, no? No es tracta tant d'omplir, sinó es tracta que aquestes persones estiguin sanes, no? Que es puguin establir aquestes relacions de qualitat. Sí, jo penso que això és el fonamental, les relacions de qualitat. Relacions de qualitat, sí. Relacions de qualitat és un terme interessant. Relacions de qualitat, de poder estar present, de disposar d'un temps relaxat, d'un clima relaxat, de disponibilitat. Jo he sentit que els dos heu parlat d'aquests termes, de disponibilitat de l'adult,
de poder sentir-se sentit, no? Allò que ens expressaves a través de l'ensenyar, de sentir-se acompanyat, de sentir-se sentit, d'afavorir aquesta autorrealització, però també aquesta autonomia i de poder respectar aquests processos, relacions de qualitat, en el que un no se sent jutjat, fins i tot se sent vinculat, en què l'adult pot compartir i conviure, però no amb la intenció de canviar-te perquè no ets prou bo. Relacions de qualitat. Molt interessant, és un tema prou complex i moltes vegades també observem que té a veure amb les persones, en el moment en què està un centre educatiu, amb el temperament de cadascun. Hi ha persones que poden estar més còmodes observant, acompanyant processos, d'altres que estan més còmodes afavorint certes vivències. També té a veure amb les edats, amb les etapes del desenvolupament. També potser té a veure amb les diferents competències i amb les diferents qualitats i capacitats. Potser no totes s'han de desenvolupar de les mateixes maneres. Potser algunes, com deies abans amb el tema dels ambients, alguns ambients requereixen més estructuració, d'altres potser no tant. Sí, depèn de molts aspectes. Pues us agraeixo molt la vostra presència, Albert i Raül, que estigueu aquí, i a tots vosaltres per escoltar-nos. M'imagino que ara esteu tan confosos o més que al principi, i d'això potser tractava això, no tant per donar respostes, sinó per formular preguntes i espais de reflexió, i de reflexió sobre la pràctica i comunicació, potser no des de metodologies i des de veritats, sinó percebent el que és adequat, perquè allò que és adequat és allò que parteix de la percepció i no allò que parteix d'una idea. Les idees tenen el seu sentit i ens ajuden a orientar la mirada, però la reflexió sobre la pràctica, intentant cuidar la comunicació. Us emplacem a una nova edició d'aquest espai de reflexió, de debats educatius. Fins aviat. Gràcies. Gràcies, Albert. Gràcies, Raül. Gràcies, Jordi. Gràcies, Albert. Molt agraït d'estar aquí. Gràcies, Raül. Gràcies, Jordi. Salut.